I l'endemà, els T2 Buffals rebien els Pioners de l'Hospitalet al camp de la Verneda. Un partit força interessant on es decidiria quin dels dos equips quedaria tercer després de disputar de la fase regular a Divisió d'Honor. Ara veurem una jugada d'atac de Buffals. Agafarà la pilota el seu quarterback Grassa, farà un engany de carrera i provarà de fer una passada, però va funcionar molt bé la cobertura de passe de la secundària de Pioners. I en una jugada molt similar a l'anterior, el número 24 de Pioners, Víctor Massana, aconseguiria interceptar la pilota, sent placat pels jugadors de Buffals. Ara ataquen els Pioners, formació de carrera. Pilota per al número 33, que intentarà avançar i aconsegueix ben bé 8 iardes. I ara una jugada molt similar a l'anterior. Novament la pilota per al número 33, que aquest cop sí, se'n va directament cap al touchdown i quan sembla que ja no el pot parar ningú, el número 25 de Buffals realitza un bon placatge i atura la carrera. I en la següent jugada, el número 39 amb carrera interior aconsegueix situar el 0-12 al marcador. El primer touchdown l'havia aconseguit David Kimball al primer quart, una jugada que no han pogut recollir les nostres càmeres. I ara veurem un espectacular retorn al kick-off. Agafa la pilota el número 85 de Buffals, que se'n va de 1, de 2, de 3, aconsegueix creuar la línia del mig del camp i anar-se'n tot sol cap al touchdown. Touchdown d'Armengol Bertran, que era el 6-12. Ara atacaven els Pioners, pilota novament pel seu running back número 33, que fa una gran carrera, però finalment és aturat per la defensa de Buffals. Una altra jugada d'atac de Pioners. Agafa la pilota el seu quarterback David Kimball, intenta la passada i a punt està d'agafar-la el número 83. Bona acció defensiva del jugador de Buffals. Ara els que ataquen són els de Poblenou. Agafa la pilota el seu quarterback Grassa i un sac duríssim del jugador nord-americà de Pioners. Recuperaria la pilota el mateix jugador. Cop d'efecte de l'equip de l'Hospitalet. De nou ataquen els Pioners. Kimball, passada cap al número 14, Albert Gai, que aconsegueix el touchdown. 6-24. Ara atacaran els de Poblenou. Agafarà la pilota el seu quarterback Grassa, que intentarà fer una passada. Recularà enrere, però serà placat finalment per la defensa de Pioners. I la pressió de l'equip de l'Hospitalet donaria el seu fruit. En la següent jugada, el número 24 de nou tornaria a interceptar la pilota. El partit ja semblava decidit. Ara ataquen els Pioners, David Kimball. Carrera per Jordi Freixas, que perd la pilota, però és recuperada pel seu mateix equip. De nou David Kimball i una jugada molt similar a l'anterior. Placatge al quarterback, que perd la pilota, però és recuperada aquest cop per Jordi Freixas, placat finalment per la defensa de Buffals. En la següent jugada, de nou David Kimball, fent ara una passada ben coberta per al